L'Assemblea de Socis de la plataforma Stop Karting es va reunir per celebrar la seva assemblea anual amb l'assistència de 14 dels seus socis. Es van tractar diversos temes com l'aprovació de l'estat de comptes, el possible augment de les quotes dels associats i l'elecció d'un nou tresorer. El problema és que tenim un planejament que ja s'ha modificat i diguem-ne que és la clau, la porta oberta, perquè si no es fa un kàrting es pugui fer una altra cosa, perquè diguem-ne que aquest espai de connector biològic ha passat a ser un espai que pot inhibir un tipus d'activitat com la del circuit de kàrting. Nosaltres ja fa bastants mesos vam anar a parlar amb un responsable de Convergència i li vam transmetre que com a plataforma teníem aquesta preocupació, no? De que, diguem-ne, que aquest canvi legal del sòl doncs permetia doncs, que la cosa, tot i que l'economia no acompanyava, permetia que això es pogués fer, no? I bueno, ells ens van comentar que d'alguna manera saben que l'alcalde de Llinars i els propis promotors s'estan bellugant per tenir doncs, ingressos econòmics per poder fer aquest projecte. L'únic pas legal que cal per fer és otorgar la llicència d'obra, que això està, diguem-ne, deixat en stand-by. Perquè, clar, quan tu atorgues una llicència d'obra, doncs hi ha uns terminis. Aleshores, abans d'iniciar tot aquest procés burocràtic, han preferit, de moment, no atorgar la llicència. També havia d'haver-hi una comissió de seguiment, no?, de l'execució de tot aquest projecte, i més que l'execució és la comprovació si l'estudi d'impacte ambiental s'està complint en l'execució del projecte, no? Però, clar, com que de moment no es tira endavant, també està parat. Aquest planejament ha estat aprovat per l'Ajuntament de Llinars, però també per la Comissió d'Urbanisme de la Generalitat de Catalunya. Aleshores, d'alguna manera, seria reconèixer un error. I normalment, en aquest país, ja ho sabem, que costa molt reconèixer els errors, no? Doncs, clar, veient aquesta situació, la nostra entitat el que va optar és per interposar un contenciós administratiu contra la revisió del pla general i contra el pla especial, no?, que dona, diguem-ne, forma a aquest projecte. Això significa que, diguem-ne, que la batalla en absolut està guanyada, vull dir, hem de continuar treballant, i el que està fent, doncs, l'activitat que està fent la plataforma és d'encoratjar la gent, d'explicar-los com està la situació i, d'alguna manera, també demanar ajuda a la població dels tres municipis, perquè els contenciosos, doncs, tenen un cost econòmic gran. I clar, doncs la plataforma és una entitat petita, eh? En aquest sentit, us demanem doncs recolzament de tota mena, també econòmics és benvingut, perquè aquest projecte no es pugui dur a terme. També es va votar i aprovar l'adhesió a la campanya per demanar responsabilitats a Enagás pel gasoducte que travessa el Vallès Oriental i per exigir responsabilitats per les destrosses causades al territori. Així com l'adhesió a la plataforma Eurovegas ni aquí ni enlloc, que també es va aprovar per unanimitat.